aquí ja acabant. Ara m'he posat això també perquè el fred és intens, ara ja fa molt de fred ara. I a més, com heu vist, aquesta baixadeta l'aigua te la pegant per la cara, tot estent, tot estent. I és una passada. Ah, vinga. Estic cansat, eh? Clar, si entra de manera, bueno, si han de pixar, que han de fer, llavors tot això. I què han de fer? I li han de mullar. Li han de mullar. I ja està. Li han de mullar. En principi, ja t'he dit que no l'he mullat. En principi, ja t'he dit que no, no, idò. Si te'n fas, si t'aixem una frena i dius, has pixat? No. No se pot pixar? No. La frenet, eh? Clar, la frenet. Això se frenet. Sí, perquè som tard, però si t'aixem el meu particular... Com? No ho puc pixar en lloc teu. Tu en tens un. Ara te'l deix. Te pixaràs, me faràs net? No. Clar que no. Te pixaràs igual, sempre te pixes. Però sempre t'ho dic que no. I sempre diu que no. Clar, t'has pixat? No. I ja està, no passa res. Bueno, en aquest cas, amics i amigues de Fira Tira, si más que menos s'ha pixat en el neopre, no? Jo no conec ningú que... Que no s'hagi pixat. Que no s'hagi pixat. I també una pelantó de còfia, tot. Bona feina. Bé ha anat això, bé ha anat. Oh, perdona. S'ha estat massa, eh? Que ha dit anat. Bueno. Hem arribat. No, hem arribat bé, hem disfrutat d'un dia perfecte, companyia immillorable, professional. Bueno, i de res, hem fet un barranc en estira-tira. Aquí recollíem un poquet també les peticions que mos feu vosaltres, els espectadors, mitjançant les xarxes socials i també quan mos trobeu pel carrer, que mos sol·licitava un poquet que féssim un barranc i féssim altre tipus d'excursió. I aquesta és una de les que se pot fer a Mallorca i quan ja heu vist és espectacular.